L'activisme empresarial no ha sigut un eslògan, és una realitat. I en aquest sentit nosaltres ho practicarem com ho hem estat dient, des de situar les pimes en el pont de comandament perquè som el 99,8% de les empreses, més del 70% de l'empleo i més del 60% del producte interior brut. Nosaltres portarem aquest concepte que hem dit de capitalisme inclusiu amb una frase que la volem que l'escoltin els nostres dirigents, les nostres institucions i la nostra societat. Pensar primer en petit. Treballarem des d'avui perquè aquell que legisla, aquell que prengui decisions tingui una discriminació positiva davant de las més petites empresas. Por capitalismo inclusivo entendemos un sistema productivo basado en la configuración de precios justo, en la igualdad de oportunidades, en el respeto al medio ambiente y la responsabilidad con nuestro entorno social, y también con la sostenibilidad y los ODS. Cuiden y salven a los que pagan los impuestos. Sin ellos será imposible financiar la sanidad, la educación y las políticas sociales. Estamos aquí para apoyar la reconstrucción. Cuenten con nosotros. Sens dubte, una de les nostres grans creuades és els pagaments, la morositat. Des de l'any 2010, en el nostre país, no és legal que les administracions paguin per sobre de 30 dies ni les empreses privades per sobre de 60. No s'implementi un règim sancionador que sancioni aquell que abusa de la posició de poder o de fer negoci pràcticament amb la dilació dels pagaments, doncs lògicament el que tindrem és que continuarem sent un país i unes empreses menys viables i menys competitives. Una propuesta que no permita a las grandes empresas acceder a los fondos europeos si no están al corriente de pagos con sus proveedores, pymes y autónomos de una forma real i transparente, señorías. Necessitem oxigen perquè si no, no podrem respirar. Centrem-nos en la recuperació, que diu el nostre eslògan, i per tant aquestes ajudes directes han de mantenir l'activitat del nostre sector. Reclamem d'una forma ràpida un govern que es posi a treballar amb uns pressupostos que puguin tindre sensibilitat econòmica i empresarial. Queda clar que la vacuna és la solució. I el que no podem estar és tenint problemes geopolítics. Atenent que la vacuna funciona i és la solució, hem de prendre totes les decisions per poder utilitzar al màxim totes aquelles vacunes que realment funcionen per intentar tindre vacunada al màxim de població, que és salvar vides i tornar a l'activitat econòmica. Hola, us vull agrair a totes i a tots el recolzament que es veu donar per dirigir la nostra entitat en aquest mandat. Un mandat que, com heu vist, és un mandat d'activisme empresarial. 100 dies en el qual hem estat defensant i situant les pimes en el pont de comandament. Fa molt pocs dies vam presentar per primera vegada en democràcia una Confederació Nacional de Pimes per poder defensar i representar a les petites i mitjanes empreses, com pimes. En aquest sentit, i per poder-vos explicar tot el que estem fent, tots els vostres problemes, en el proper mes d'octubre i novembre estaré per tots els territoris i espero poder saludar-vos i poder explicar-vos de primera mà què és el que estem fent, però sobretot escoltar-vos. Us espero. Moltes gràcies i seguim.